L'entorn d'aprenentatge de Cardona es troba a la Catalunya central, a la comarca del Bages. Els recursos que ens ofereix Cardona i els seus voltants són una important font d'aprenentatge. L'alumnat està constantment en contacte amb la natura i envoltat d'un entorn privilegiat. L'oferta educativa gira al voltant de dos eixos principals, els hàbits saludables i el patrimoni cultural de Cardona. Pel que fa al patrimoni cultural de Cardona, l'alumnat aprèn ciències de la terra i medi ambient a través de la vall salina de Cardona, que conté els afloraments de sal en superfície més importants d'Europa i una impressionant muntanya de sal d'origen natural. Un fenomen geològic únic. Diu el llibre que d'això n'hi hem de posar 2 gotes. Només 2 gotes, perquè si n'hi poséssim... També es treballa història i medi social, ja que la preuada sal comuna és la raó de ser de Cardona i la causa del seu passat esplendorós. Aquí el que busquem que els alumnes aprenguin una mica el que són els hàbits saludables, és sobretot l'eix principal que treballem, i a part aprofitar aquests elements de patrimoni que tenim aquí a Cardona i busquem que sigui com un fil conductor on els alumnes puguin viure aquesta experiència aprenent nous hàbits saludables, com pot ser fer exercici físic, com pot ser una bona hidratació, un bon descans, les emocions, i relacionar-ho amb activitats de patrimoni. El castell de Cardona, construït cap a l'any 880 per controlar els camins que arribaven a Cardona i a la Vall Salina, és un interessant element patrimonial i un potent recurs didàctic. El centre històric, format als peus del castell, esdevé un interessant exemple d'antiga vila medieval que s'ha transformat amb el pas dels segles. En aquest entorn es promou l'aprenentatge competencial dels nois i noies a partir d'activitats didàctiques en un espai natural, social i cultural singular de Catalunya, on l'alumnat és el protagonista a través d'activitats vivencials i innovadores. Salut i patrimoni cultural, dos eixos d'aprenentatge diferents que, relacionats entre si, creen una experiència inoblidable. M'ha agradat molt la mina de sal i perquè he provat la sal i era una mica picant.